vespre i jo també molt agraït que la Ladi em convidi a explicar algunes coses de les que faig, de les que fa anys que em van captivar, no? Amb temes com el d'avui. L'altra xerrada va ser sobre democràcia participativa, diàleg i consens, i avui el tema és l'acció no violenta, la no violència, que és un complement del diàleg i el consens. De fet, fixeu-vos que la paraula democràcia ve de dues paraules gregues, el demos, que és el poble, i per tant, per ser poble cal una veu comuna, una ànima comuna, una voluntat comuna, i això seria el que podríem dir el diàleg i el consens o la democràcia. I la segona part de la paraula grega kràcia, que ve de kratos, és força, i és el tema d'avui, la força. Veurem que la força pot ser de diferents maneres. Llavors, avui per això el títol és la dimensió profunda de la no violència. I miraré amb l'estoneta que tinguem, i després deixar també una mica d'espai si voleu comentar coses o fer preguntes o el que sigui, posar una mica més el focus no tant en la forma de la no violència sinó en el fons. Que sense el fons la forma no va, és fluixa. Llavors jo he fet algunes notes per no deixar-me cap punt important i per anar centrant el marc del que últimament se n'ha parlat molt del que és la no violència. I sobretot des dels esdeveniments que no és res nou, però aquí a Catalunya, amb els esdeveniments de tot el que ha anat succeint els últims anys, n'hem parlat molt i l'hem practicat, l'hem exercit molta gent. Fins ara era una cosa més atribuïda a la Índia o a moviments d'alliberament de moltes causes socials com la segregació racial als Estats Units i de fet s'ha aplicat moltíssim la no violència arreu del món. El que passa és que no ens ho expliquen gaire. Només ens mostren la violència perquè en la violència els poders tenen el monopoli de la no violència als estats i amb això dominen a tota la població i tot el món. És una manera molt descarada de mantenir la por i aquest esquema mental de hi ha un perill, hi ha gent dolenta i els bons, que són violents també, que són els policies, els militars, els exèrcits, els jutges, els fiscals, les presons i tot això, atemorint o salvant a la gent. I d'aquí no sortim del clot. Ens tenen a tots ben lligadets i ben sotmesos. En canvi, de no violència i d'accions no violentes n'hi ha moltíssimes, per sort, moltíssimes. I no se'n fan ni serials, ni surten gaire a les notícies, i les pel·lícules són totes d'assassinats i de bombes i de militars i de coses d'aquestes, i no sortim d'aquí des de dècades. Per això és molt important que anem fent aquest espai interior a què és això de la no violència. Llavors, de fet, la no violència, el dia que madurem més, no serà necessària. Per què? Perquè la no violència és una de les formes de tractar el conflicte. Quan hi ha un conflicte, i el que us diré ara, i la no violència en si, de fet, aplica tant a l'àmbit individual d'un amb un mateix, com ens tractem, si amb violència o amb no violència, aplica a les relacions interpersonals, que això encara no és col·lectiu, això és interpersonal entre individus, amb les amistats, a la feina, amb les parelles, a les famílies, tot això també podem aplicar una manera de tractar els conflictes des de la violència, que és la cultura, vulguis o no, la que tenim gravada aquí, fins a una profunditat més enllà del que ens imaginem, o podem aprendre una manera nova de resoldre els conflictes, o encara avui també mirarem com prevenir el conflicte, que és el més interessant.
Igual com el medi ambient, no? La gent parla molt del reciclatge, reciclem, siguem ecològics. No. Siguem ecològics, evitem els residus, evitem la contaminació, no, que no haguem ni de reciclar. No? Prevenir sempre està a una enorme distància en quant a eficàcia i a bondat de la cosa en si, no? Té molt més valor que el tractar el problema. No? Evitem el problema si podem. I si no, que de vegades no es pot evitar tot, sapiguem com tractar-ho des d'una altra evolució, que és aquesta acció no violenta. Llavors, conflictes n'hi ha a la vida. No? Poder massa i tot, no? Però podríem dir que un conflicte el podem tractar de 3 maneres. No? Una és amagant el cap sota l'ala, que també fa molta gent. Me n'amago, me l'empasso, o en fujo, o m'hi sotmeto. Això és el que se'n diu la falsa pau dels vençuts, o la pau dels cementiris. No? És una pau que és, home, clar, que ningú belluga. No? Llavors hi ha la forma que vulguis una memàtica es respira en l'ambient i que ho veiem amb la política i que ho veiem amb les relacions internacionals i amb tot, no? Que és des de la violència. Resoldre els conflictes amb violència, hi ha qui guanya. No? I aquí hi ha la imposició, hi ha la lluita, no? La lluita de confrontació. I hi ha una tercera manera de tractar el conflicte, per fer una simplificació, que és des de jo m'agrada més parlar de l'acció no violenta que de no violència com a concepte estrany. I no dic, jo abans deia lluita no violenta, però fixeu-vos que lluita ja ens porta també, se'ns colen, encara que no vulguem, esquemes de la confrontació. No? Per dir-vos-ho gràficament amb una imatge, la violència és això, veiem qui guanya. Si aquesta força val 2 i aquesta 1, aquesta en perd 1, però en guanya un cap allà. I aquesta ha perdut el que tenia. L'acció no violenta és el principi de la cibernètica, no? Que és aquesta força en suma 2 cap aquí, imaginem que aquí hi ha un volant, i aquesta una cap allà, el resultant és 3. No? És a dir, això també en moltes arts marcials orientals és aprofitar l'energia en moviment per portar-la a favor teu, per exemple, o com li dones la volta a les coses, com vas al darrere de l'altre per tocar-li el cor i buscar la concòrdia, no? La trobada amb l'altre, encara que a vegades hagis de fer accions molt fermes. No violència no vol dir ser tous. Pot requerir tant o més coratge una acció compromesa des de la no violència que una lluita violenta. Perquè el no violent, ara veurem com es va configurant l'acció no violenta i sobretot d'on brolla, i farem una pinzellada també de quina forma pren. Hi ha el fons i la forma. Però la no violència sense el fons no és veritable. No és només una tàctica. Hi ha línies de gent experta en no violència que només ho basen en una tàctica més per vèncer un enemic o un opressor, un tirà, el que sigui, una empresa, una multinacional, un estat, el que sigui. Però això per mi no és la veritable no violència completa. Hi ha un fons, això és més la línia de Gandhi o de Xirinacs, no? O de Luther King, o de tants i tants referents, no? En Lubumba, en el Congo belga, en fi, hi ha hagut moltes lluites, no? La Rosa Parks, aquella dona negra que es va asseure a l'autobús, no? Per la segregació racial i la desobediència civil. És a dir, hi ha una gent que hi ha darrere un gran fons i d'altres, com que es va morir no fa un poc i que també és un referent, com és en Sharp, que ho plantegen més com una estratègia i una tàctica. Nosaltres la tractarem ara com a també aquest fons que té. I com dèiem, podem tractar-la en l'àmbit individual amb un mateix, en l'interpersonal, en el comunitari proper, també en l'àmbit nacional i internacional universal. I en l'universal hi podem incloure com tractem les altres espècies.
Llavors, aquesta forma, que és el que es veu de l'acció no violenta, pren forma d'accions concretes agrupades en el que en podríem dir una tàctica, i la tàctica obeix una estratègia més global. I això no s'improvisa. A vegades es fan accions no violentes molt, diguéssim, desconexes, que dius, poden ser testimonials, però de vegades, segons quin objectiu hi ha al darrere, segons quin conflicte vols resoldre, requereix de molta creativitat, de molta intel·ligència, astúcia, no? És a dir, la intel·ligència posada al servei d'un objectiu, que és l'astúcia. Per això, per exemple, amb els reptes que ha patit aquest país els últims anys, no? Que hi ha una bona part del país que volem, que pensem que per evolucionar ens cal una república, però no com a finalitat, per exemple, no? Sinó com una manera de gestionar amb més consciència, responsabilitat i proximitat els reptes i els problemes que té la gent d'aquí, i això és el que hauria de passar a tot el món, no? És a dir, anar tendint a l'autogestió de baix a dalt. Això li podem dir república, que de fet vol dir la cosa pública, la res pública, no? És a dir, la cosa que ens afecta a tots i per tant que l'hem de tractar una mica entre tots també, abans que tinguem representants, no? O delegats, però hi ha coses que s'han de tractar des de baix. Doncs segons quins objectius, com per exemple el d'una república, no el pots fer amb 4 accions. I per això fixeu-vos que sempre diuen que no hi ha estratègia. No tenen estratègia ni els partits ni les grans entitats, no saben com fer-ho. Per què? Perquè a vegades només per dalt i prou no la resols, les coses grans. Has de baixar a la implicació de tot el cos social, no? Que hi ha al darrere. Per tant, la forma, que sí que ha de ser molt creativa, ha de ser intel·ligent, ha d'estar ben planificada, ha de tenir una estratègia. Llavors hi ha tota una sèrie d'accions, que si després tenim temps les mencionarem, però en Gandhi parlava de 5 graons de l'acció no violenta, 5 graus progressius. Però abans d'arribar a això, anem a parlar del tema principal d'avui, que és aquest fons. D'on brolla aquesta fortalesa interior i aquesta saviesa que ens porta a accionar davant d'una injustícia, davant d'un conflicte, davant d'una opressió, no? Ens porta a accionar des d'una forma que no busca la destrucció de l'adversari o de l'enemic o de l'opressor, sinó que busca resoldre el conflicte amb el desig i l'esperança que fins i tot puguis acabar amic i algun dia poder-te abraçar amb el teu opressor. Això està aviat dit. Això és el que molts mestres que ens han precedit han parlat, no? D'estimar l'enemic. Com s'estima l'enemic? Doncs s'estima des de l'acció no violenta. Perquè si no, potser t'estàs sotmetent. Llavors, l'amor, que és l'esperit a la pràctica, l'esperit universal a la pràctica és l'amor. L'amor no és un sentiment, ni és una cosa abstracta ni teòrica, no? Es manifesta amb les obres, amb els fets, no? I per les seves obres els coneixereu, no? És a dir, si hi ha esperit, si hi ha amor, si hi ha foc, es veu el fum, i el fum és l'acció, no? Les obres, no? Doncs l'amor podríem dir que té un vessant més dolç i més fàcil, que en podríem dir l'amor místic, no? La mística, la fusió amb els que ja hi ha comunió, amb els catalans, no? Amb la universalitat, etc. Però també hi ha l'amor dur, que és l'amor ètic. L'ètica podríem dir que és l'amor dur, que a vegades et demana coses fortes. A algú una vegada, doncs mira, li pot demanar jugar-se la pell, jugar-se la llibertat, jugar-se o fer dejunis, o fer dejunis a mort, i algú fins i tot li va suggerir, li va demanar deixar-se pujar i clavar-se dalt d'una creu, no? És a dir, tot aquest amor universal a cadascú li pot demanar coses diferents, i és cadascú el que respon sí o no, i fins a on. Aquesta és la nostra llibertat. Però si dius que sí,
normalment ja estàs perdut, perquè llavors, perdut en el sentit de que ja et deixes obrar pel que et va dictant aquesta ètica, que en Gandhi en deia la silenciosa veu interior que tots tenim davant de cada situació, no? I que és el no violent. És a dir, Gandhi deia que el no violent, abans de fer una acció o no, per saber si és bona o no, per saber si convé al conjunt, a dins seu consulta tot l'univers per veure si allò convé o no convé. Llavors actua o no actua. Fixeu-vos que no són bromes, I com es consulta tot l'univers a dins teu? Doncs mira, per exemple, amb les coses que es fan en aquesta casa o que poden fer molta gent, no? Des del silenci, des de l'escolta profunda, des de no fer-nos trampes mentals, des de mirar les coses de cara, des d'estar disposats a sortir de la zona de confort, que ens pensem que és la normalitat, no? Fàcil, la vida fàcil. No? Això seria més aviat la bona vida i en canvi l'ètica, la vida bona, que diguem nosaltres, no? És la plenitud, té de tot. Té estones dolces i fàcils i estones dures i punxegudes, no? Com una rosa, no? Té la flaire i les punxes, o com els camins, hi ha estones que vas per fang i fulles i molt agradable i estones de pedres, no? Doncs una mica això no ho podem esquivar, i si ho esquivem la vida també ens ho va portant d'altres maneres. Per tant, aquest fons, aquesta dimensió profunda de la no violència, que en el fons és l'ètica, que és aquest amor universal projectat cap a les coses d'aquest món, cap a mirar de buscar el bé comú, et demana prendre en partit. I això també ho han dit de moltes maneres molts savis i mestres anteriors, no? Per exemple, us sona la frase si borden és que cavalquem? Si de vegades quan els poders comencen a perseguir algú, a troscar-lo, allò, és que comença a estar burxant alguna cosa, no? O l'última de les benaurances, per exemple, per agafar un referent de fa 2000 anys, però que si l'actualitzem una mica, què ve a dir? El que està passant amb molta gent ara, i a molts llocs del món, i aquí també. Si us persegueixen, us empresonen, us jutgen, us torturen, us ignoren, etc, alegreu-vos, perquè és senyal que esteu sembrant llavors del nou món, d'un nou paradigma, d'una nova societat, d'un nou florir. Això a la inversa pot ser cert o no, perquè potser hi ha gent compromesa que tampoc, però poc o molt, a tots jo crec que poc o molt en algun moment la vida ens interpel·la a mullar-nos o no mullar-nos i que potser en podem sortir una miqueta escaldats o esquitxats. El que passa que som molt hàbils i normalment ens és més fàcil girar el cap i xiular i mirar cap a una altra banda. Però això cadascú s'ho sap, això no hi ha judici que valgui aquí, això és cadascú que hem d'estar molt atents, molt oberts, a tenir l'antena neta, que dic jo, per escoltar aquesta veu interior, a veure què ens va dient en cada moment i què ens demana aquest compromís, aquest mullar-nos. Hi ha milions de maneres de respondre a aquesta crida. I cadascú hi responem segons les nostres situacions, segons les nostres dons, carismes, vocacions, sensibilitats. La resposta sempre és diferent. Però la crida, en algun moment o altre, sempre hi és, perquè en el món estan passant coses que clamen justícia, que clamen canvis, i tots estem en el món. Per tant, tots hi tenim una part de responsabilitat. I ara estem entrant en un nou temps, que això s'accentua i que ens demana fer xarxa, fer comunitat, fer connexió social, perquè hi ha coses que les hem de treballar com a individus, però en paral·lel, jo soc dels que creuen que no ens hem d'arreglar primer com a individus i després ja arreglarem lo social,
i l'altre, sinó que és simultani, és un diàleg. A més, el col·lectiu normalment et propulsa a l'evolució personal, també, no? És un aprenentatge que una cosa retroalimenta l'altra. I alhora el col·lectiu no farem una societat i un món més justos i equilibrats si nosaltres no també estem treballats i equilibrats com a individus. Va lligat. Però és que entre tots fem un gran arbre. I no pots pretendre primer arreglar les fulles separades de l'arbre, no? Les fulles han d'estar sanes. Però també l'arbre l'hem d'anar fent fort i arrelat i totes les fulles ben lligades a cada branquilló i a cada branca i fins a arribar al tronc. No? I aquest és l'aprenentatge d'aquest nou temps, d'aquest nou paradigma, aquesta nova era que es diu, no? I que coincidit ara amb el solstici, que si l'era d'Aquari, que si és un canvi de temps. Tot això, en el fons, si només ens ho quedem com a titulars esperant que es faci sol, és que no hem entès res. Perquè no hi ha res que es faci sol. Aquest món ens té a nosaltres per realitzar les coses, no? I aquesta és una mica la condició humana, aquesta trobada de lo espiritual amb lo terrenal, que quan es produeix aquest esclat és quan es transforma les coses. Ara, a vegades, clar, fa mandra perquè dius, ui, tu, estem molt bé al sofà de casa amb la manteta mirant sèries, no? De Filmin o del Netflix. Doncs bé, aquesta ètica és la que ens dicta el que convé en cada... Ens va dictant en cada moment el que convé. I no hi ha una fórmula única. Cada situació demana la seva escolta i la seva solució. És a dir, una fórmula per a la no violència per resoldre els conflictes. No, és que cada cas és aquell, és únic. I hem de posar-hi tots els sentits per veure què ens demana i com abordar-ho. Llavors, estem dient que l'acció no violenta ja és com actuar davant del conflicte, doncs com el prevenim, el conflicte, perquè això és una evolució encara més gran. Si fóssim madurs, si tinguéssim una consciència ben ampla, ben universal, ben global, que vagi més enllà de nosaltres, no? A Gandhi li deien Mahatma, que vol dir ànima gran. Clar, la gent del poble és sàvia, dient, aquest home no està actuant només com a ell, des d'un egoisme o des d'una individualitat, no? Aquest home, ell encarna la nació de tota la Índia, és una ànima gran, és l'ànima gran. Tota l'ànima de la Índia pot cabre en una persona. Igual com tota l'ànima de tota la humanitat pot estar en una persona que té esperit universal. Per tant, treballar-nos la consciència a mesura que anem visquent, no és una idea, és viure-ho des d'una certesa interior. Llavors ja no és un esforç, la ètica, perquè ja et saps part dels altres tant com de tu mateix. Tu et sents tant un altre com teu i et sents tant part de les espècies i de la natura com de tu mateix. I per tant, a l'ecologista no fa cap esforç, li surt sol perquè se sent part de la natura, no usuari o benefactor de la natura. O el que empatitza i s'alegra o pateix amb el que li passa als altres és com si li passa amb ell mateix. Per què? Perquè en l'ànima, en això que en diem l'esperit, en aquest misteri que ens uneix, que al capdavall és això, l'esperit, per mi no té més secret que aquest, ets un. I en aquest fons és on hi ha la no dualitat. En la forma està ple de dualitats i és fantàstica la dualitat, és meravellosa. Ara, si no té en el fons la no dualitat, és un desastre, perquè llavors és una guerra, hi
aviam qui pot més, no? Qui guanyi, el que té més poder i els altres que es fumin. No? Per tant, aquesta consciència universal que ens uneix i que ens fa un amb tots i amb tot, ja ens permetria segurament prevenir molt dels conflictes per opressió dels altres, que llavors ja no caldria aprendre la no violència per resoldre el conflicte. Però imagineu-vos, és a dir, primer hauríem d'evolucionar cap a aquesta consciència interior. Mentre n'aprenem, com que els conflictes hi són, i més que en vindran, doncs saber-ho tractar, però aprendre mentrestant a tractar-ho des de la no violència per no tractar-ho amb violència o amb submissió, que això ens faria, també ens en fa còmplices d'alguna manera. Bé, això una mica com una primera capbussada en aquesta dimensió fonda que no té tant... Fixeu-vos que en el fons sempre anem a parlar del mateix, d'aquesta ecumene o esperit comú o consciència o sentir-nos, no? La mística, no? Aquesta unió fonda que ja ens genera una manera d'actuar i de ser i d'estar en el món determinada. Si això hi és, llavors només ens falta aprendre, que això sí que ja és una tècnica i una tàctica i una estratègia, doncs aprendre com resolem els conflictes des d'aquesta concòrdia de fons. Aquesta tècnica, que hem dit que primer cal escoltar molt bé totes les parts d'un conflicte, per exemple, en Gandhi, el primer punt d'aquests 5 raons, ell deia, no, primer hi ve la cooperació amb el teu opressor, amb el teu enemic, amb el teu adversari, perquè potser ell té raó i ets tu l'equivocat. I tenir només això, fixeu-vos avui, si ho veiem gaire, no? En la lluita política... Ell primer... Si m'expliquen això al Puigdemont. I a tot, sí, i només posem la tele, els arguments de cada d'un partit amb l'altre i d'allò, bueno, sempre és anar a buscar com fuma l'altre, no? Clar, ell primer, en Gandhi primer, durant molt temps va cooperar amb els anglesos, amb els seus colonitzadors, invasors. Però va haver un moment que es va convèncer de que aquella unió era desigual, era explotadora, era colonitzadora i es va dir prou. Llavors ell feia dejunis per meditar profundament, a veure aquesta silenciosa veu interior, el dejunis netejar molt perquè hi hagin les mínimes interferències i veure què li deia aquesta silenciosa veu interior de tot l'univers dins seu. I quan ja ho tenia molt clar, doncs se n'anava a veure, el de dalt de tot no anava en els subordinats, anava a parlar amb el virrei. Demanava al virrei i quan la tenia li deia, escolti'm, miri, vinc a dir-li que he estat dejunant una setmana per meditar molt profundament amb això i he arribat al convenciment de que la relació d'Anglaterra amb l'Índia s'ha d'acabar perquè no ens esteu explotant. I sapigueu que si no ens deixeu lliures com tenim ple dret, nosaltres emprendrem tota una sèrie d'accions de no cooperació, que és el tercer grau de la no violència, és a dir, el segon és la denúncia, jo vinc a denunciar que hi ha una injustícia. El primer és cooperar, el segon vinc a denunciar-ho, el primer has d'anar amb el que t'oprimeix, i després a tots els afectats o per tots els canals que trobis, no? Manifestacions, art, conferències, articles, totes les maneres de denúncia que creguis que tens al teu abast. Si no et fan cas, si vostè no fa cas, sàpiga que iniciarem unes campanyes de no cooperació, per exemple, ell va fer de fer-se la seva roba, i després si cal arribar al quart grau, que és una desobediència civil, que va ser tot el de la sal, que estava prohibit fer-se la sal perquè ells en treien molts impostos als anglesos, no? I li anava a comunicar això al virrei, el rei deia, val, d'acord, bueno, no. I llavors el Gandhi, quan marxava, expliquen que quan ja estava a punt de sortir per la porta, el petitonet com ell era, es girava un moment abans de marxar i li deia al virrei,
I per cert, dic, si vostè tingués a bé de dejunar també una setmana per meditar profundament amb això que li he dit, perquè vegi, no sé, on troba vostè la veritat que deia ell, no? Doncs també li agrairé molt, no? Doncs anava. Dubto que el virrei dejunés per fer això, perquè cal aquesta talla espiritual, no? Per poder posar-te en dir no vaig a guanyar-te, vaig a buscar la veritat profunda que hi ha en cada cas i en cada conflicte. Perquè no tot és blanc ni negre, també hi ha matisos. Clar, un cop fet tot això, ja hem vist una mica els 4 graons d'aquesta forma que pren la no violència, però des d'aquest fons, si no n'hi havia prou amb aquests 4, i li deia llavors que són tots molt de sentit comú, primer miro qui té raó, si no, t'ho dic. Si no em fas cas, què faig? Em rendeixo, plego, marxo? No, escolta'm, doncs si tu m'estàs perjudicant, jo com a mínim d'entrada deixaré de cooperar amb tu per veure si reacciones. Si no, arribaré a una desobediència civil, no? que ja és més fort, perquè la no cooperació és dintre del marc legal encara. És a dir, mira, no comprarem això d'aquesta empresa que ens contamina o d'aquest capital que ens està explotant o d'aquest, el que sigui. No? I si no, hi ha la desobediència civil, que és desobeir lleis. No? Gandhi deia que l'ètica et diu que tens el deure de desobeir qualsevol llei injusta. Això també és molt interessant. L'Habermas, que també havia tractat molt això, també parlava de que un estat democràtic i madur i una miqueta digne no hauria de tractar igual el desobedient civil que el delinqüent comú. Tot i que si anem rascant i gratant més en el fons, potser el delinqüent comú, com una pintada que un dia vaig veure en una paret d'allà a Barcelona que deia mentre no hi hagi sostre i menjar per tothom, gairebé tots els presos són polítics. Això també hauria de fer rumiar, perquè que curiós que els que delinqueixen siguin normalment els també n'hi ha de dalt, però aquests ja tenen un altre problema a vegades, però molts són per l'entorn on has crescut o nascut o per el que has mamat. Aquests 5 graons, també hi ha una pregunta que a vegades surt amb tot això, una reflexió, que és dir, sempre cal el sacrifici en la lluita o en l'acció no violenta des de l'ètica? I clar, el sacrifici, dius, és d'aquelles coses que també fan mandra o sonen antic. Clar, el sacrifici, quan s'entén, el podem entendre quan una persona o una partícula de tot el sistema se sacrifica per al bé del conjunt. Però clar, el problema no el té la partícula que se sacrifica. El problema el té el conjunt. És a dir, si el conjunt respongués, no caldria el sacrifici de ningú. Passa que de tant en tant hi ha éssers amb una consciència tan forta, i si així ho senten amb molta claredat, que han de fer un testimoniatge molt gran per compensar, no? Una partícula ha d'anar molt lluny per compensar la balança i fer més palanca, perquè la major part de les altres partícules o persones estan dormint a la palla, no responen, no xiulen i miren cap a un altre costat. Sense anar més lluny, un referent, no? Jesús no es moria de ganes de morir de mort, torturat dalt d'una creu. Si el poble jueu i les autoritats, etc., haguessin respost, segurament el final gloriós hagués sigut un altre. Per això aquest mite, en el sentit d'un relat amb un significat profund, transcendent, ens ve a dir això. Jo, sisplau, a part d'aquest causa, evita'm aquest tràngol, si pot ser, però jo sento que si he de travessar això ja ho travessaré, perquè algú en mi em diu que ho he de travessar. Però aquí cal revisar-se molt per no caure en fonamentalismes, en dogmatismes, en fanatismes, no? És a dir, cal tot un treball, la línia és molt fina, però hi és, la línia hi és. Hi ha qui diu que allò que haguem de travessar ho travessarem igualment, si hem pres unes decisions o unes determinacions, i per tant, per què te'n preocupes? I si no ho has de travessar, tranquil que no ho travessaràs. I aleshores, per què et preocupes?
I si ho has de travessar i tu estàs amb entrega i amb harmonia amb l'univers, amb el bé comú, se't donaran la força i la llum necessària per travessar-ho. Doncs aleshores per què et preocupes? Si tinguéssim realment això clar, que per mi això és l'autèntica fe, a la Índia en diuen Sat Chit Ananda, no? És a dir, la visió, la llum, la claredat per veure el camí, la força, no? L'univers et dona la força suficient, a vegades encara que et sembli que no, però al final sempre acaba arribant, no? Per dur-ho a terme i per travessar-ho, i la joia interior per gaudir-ho, no? La plenitud, que és diferent de la felicitat. Per això es diu que la gent que s'ofrena o que mor dalt d'una creu o que mor fent una vaga de fam o ajudant els altres o entregat al que sigui, de vegades no és feliç, perquè que et torturin i que et pengin amb una creu o que et matin amb tortura o que t'empresonin no és per estar feliç, per dir-ho així, però estàs en plenitud. Sents que estàs deixant-te obrar, deixant-te fer i donant el teu fruit en el món, no? I això és la plenitud de la pomera, que és fer pomes. Doncs cadascú de nosaltres és un arbre, un fruiter, no? I doncs cadascú, el nostre fruit és un o altre o molts, no? I aquest diàleg per mi també té molt a veure amb tot això que estem parlant, perquè si no ho estaríem posant en una mena de teoria o de conceptes, i no, tot això és viscut i és vivencial. Bueno, 5 minuts més per deixar temps per si voleu que comentem alguna cosa. Volia fer també una aproximació a com aplica tot això ara en aquest temps que estem visquent i en aquest lloc i espai concret d'aquí. No sé si també vosaltres teniu la sensació de que realment estem entrant en un temps que estan canviant moltes coses, que tot s'accelera, que cauen moltes coses antigues i velles, vells referents, velles formes, vells esquemes, velles creences, vells mites, les religions, les formes de vida, tot està, i això cada cop s'accelera més. I això ens deixa en un buit vertiginós que ens fa a vegades pànic, no? I aquest vertigen de dir, ai, que estem quedant-nos sense on agafar-nos, no? Vull agafar i tot cau. No? És que és un signe d'aquest temps. Saber deixar caure tot el vell, tot el que ja no és útil, que ja no ens pertany, que és antic. A mi moltes vegades em ve com la imatge d'aquest canvi d'era simbòlic, no? Però simbòlic i real, i que potser no és d'un dia concret, no és el 21 de desembre que tot, no, és tot un trànsit, però sí que d'alguna manera jo noto com una reixa, una reixa de ferro, que les aigües la travessen i hi ha coses velles que no passen en aquest nou temps que estem encetant, no? Que continua l'evolució. I aquestes velles coses, per exemple, me n'he apuntat unes quantes, no? que segurament entre tots faríem la llista molt llarga, però els vells mètodes o patrons és el vell que no passa la reixa, que es integra. No? I què és el nou? Doncs aprendre a co-crear des de com uns principis i uns esquemes nous que jo, per dir-los d'alguna manera, els resumeixo en 3. No? Un és la simplicitat. Ara tot el que funciona, el que qualla, ha de ser simple. Evidentment, qui vulgui aprofundir amb més erudició, etc., sempre va bé també. Però, en general, la democràcia l'hem de renovar i ha de funcionar, i perquè funcioni ha de ser simple, perquè tothom hi tinguem accés, i ho entenguem i puguem participar-hi. L'espiritualitat, venim de religions molt complexes que ja veiem que s'estan també engronant i desintegrant. La nova que neixi ha de ser simple. No ha de ser un sacrifici, una militància, ha de ser simple, etc. Per tant, simplicitat. Hem de ser tots co-creadors
des d'un nou llenguatge i des de nous referents, i no vol dir renegar dels antics, però els antics els hem de deixar que es desintegrin perquè són l'humus, perquè neixi el nou. És gràcies als antics mestres, sabieses, tradicions, tot això, és gràcies a això que podrà néixer el nou, però hem de deixar-ho anar i no extrair-ho, és honorar-ho i agrair-ho, i fins i tot els mestres, fixeu-vos, no? Que algú es pot escandalitzar. Fins i tot hem de deixar anar els mestres antics, els que tinguem cadascú, perquè ara tots som els mestres. És un senyal també d'aquest nou temps. El mestre individual de cada dins nostre i el col·lectiu que encara l'hem de descobrir. És molt més potent que l'individual, i l'universal, que justament és d'on veuen aquests mestres que teníem. No? Doncs tot això ara, d'alguna manera, és el que hem de deixar que passi i que neixi. I el tercer principi, per mi, és que tot el que fem ho hem de baixar del pla mental i inclús espiritual i anímic, que vulguis o no, tot l'anímic també té moltes càrregues i d'allò. No vol dir negar-ho, però no centrar-ho en lo mental, sinó molt en la presència del ser, de l'ésser. Presència en el cos, en les vivències, no? I en l'ésser. I des d'aquí accionar amb tot el que fem a la vida. Des de com parlem amb els altres, des de com ens escoltem a nosaltres, des de com estem a la nostra feina, des de com creem tot el que fem en cada dia, des de com respirem, des de com mengem, des de com connectem amb el silenci. Tot això des de baixar-ho a sentir la nostra essència, aquest jo soc. Crec que aquests tres principis són els que aquesta nova co-creació d'allò nou que ha de venir i que no sabem com és, però que no és com lo vell. Després parlàvem de que el vell, poder, si evolucionen bé els sacrificis, tant de bo ja no calguin. Per què? Perquè hi hagi una acció conscient i col·lectiva, no? Aquest empoderament col·lectiu. Llavors ja no... Evidentment que encara la foscor, les ombres, el que en diem el mal, que en el fons el mal podríem dir que és por. Diuen que hi ha dues energies en el món, no? L'amor i la por. El bé i el mal, tot el que són els judicis, també és vell. Això no passa a la reixa. No hi ha persones... Jo, a la meva filla petitona, li dic, no hi ha... Aquest és dolent? Em pregunti, aquell és dolent? Perquè, clar, tot està impregnat del bo i del dolent. Dic, no, potser és una persona que no sap estimar, o no li han ensenyat a estimar. I per això fa coses dolentes que fan mal, però no vol dir que hi hagi el mal i que ell és el dolent. I això és tot un exercici de quan ho pateix en la pròpia pell. Per exemple, jo ara faig una confessió íntima, personal, d'un procés que estic visquent, que nosaltres, en un dels projectes que estic, ens estan perseguint judicialment per la via penal, a través de tot un muntatge que han fet polític a Mallorca, amb una gent del PP, amb un fiscal que és com un llop, un dimoni, allò. Però tot el que ara estem veient aquí, que ho hem vist, fa 8 anys que ho estem patint, i ara fa un parell de setmanes semblava que ho deixaven així, i no, ara es porten a judici i ens demanen 6 anys de presó, i ens demanen unes multes de molts diners. I dius, bueno, jo intento aplicar tot això, i dius, bueno, carai, alegra-te'n. Alegra-te'n. Ladra lo que cabalgamos. Ladra lo que cabalgamos. Evidentment, llavors hi ha tot un treball personal, psicològic, d'alinear-te i d'això, perquè, clar, no són bromes. I ja veurem com acaba aquest judici. A més, sembla ser que no serà ràpid, perquè han de dir, bueno, per fi, almenys s'acabarà, acabi com acabi, però almenys s'acabarà. I llavors allà tenim l'oportunitat d'anar a dir la veritat, no entrar en el seu joc miserable, que és fàcil que hi caiguis, perquè ells tenen la paella pel mànec i el poder, sinó actuar des de la teva veritat. És una gran oportunitat i una gran prova de la vida,
però segurament encara pot tardar tot aquest any a produir-se. Bueno, això ho dic també com no sé com ho lligava, quin exemple ho estava lligant, això. Amb el sacrifici, potser, amb la consciència, l'acció conscient i col·lectiva i centrada, no? Els mestres, que també he dit que es queden, no passen la reixa i connectem amb la nostra, amb el mestre interior i amb la saviesa, que està a tot arreu, no? Els vells mites, o bé els hem de deixar que no passin la reixa, o hem de ser capaços potser de generar-ne de nous amb els llenguatges nous d'avui i podem característiques molt diferents. Mites em refereixo a relats inspiradors que ens guien, no? En el camí cap a la nostra plenitud individual i col·lectiva. Segurament en fan falta, però n'hem de generar de nous, perquè els vells ja ningú els entén. Tampoc ens els explicaven gaire bé, ens els explicaven com a coses literals i no, els mites són dits que apunten a la lluna i la gent es queda mirant el dit la literalitat del mite, no? Mites, jo què sé, com el de la travessa del desert, no vol dir que si històricament hi va un poble que va travessar un desert per arribar a una terra que era lliure, tal, la terra promesa, no? T'està dient, és l'ascètica, travessar el desert és superar les dependències, les pors, no? Els aferraments que cadascú tinga individualment i que puguem tenir cada poble i nació de la Terra, i tot això transcendir-ho, perquè llavors arribes a la Terra promesa, que és el mite d'aquest alliberament, però és interior. Després, evidentment, que es reflectirà en l'exterior la llibertat individual i col·lectiva de les persones i dels pobles de la Terra. Però són mites, no? Fins i tot la creu, entendre el mite de la creu com l'entrega, des de l'amor universal, o el mite de Guifré el Pilós, que també és la sang, que és aquesta entrega, i si ens entreguem, nosaltres fundem la nació, la societat cada dia. Nosaltres, cada dia, la fundem, la nació. Això és el que ens diu el mite. El de Guifré el Pilós com a mite ens diu això. Si no, és una llegenda o una historieta, no? Per tant, tot això també s'ha de renovar. Les ideologies, tot això cau fora, ja no calen. Les ideologies. És la veritat de cada moment i decidir des del diàleg i el consens, que és aquesta democràcia participativa que ha de renéixer ara, en aquests propers anys, ha de renéixer. Ja fa anys que es diu que la representativa que hi ha ara a la política no va ni amb rodes i el món va pel pedregar i sempre estem mirant amunt nosaltres, no? Canvia el focus, mirem-nos a nosaltres, creem aquesta nova democràcia que no és tan difícil i jo crec que veurem, un dels projectes que portem també està treballant amb això. Espero que us arribi quan comenci i us hi afegiu, perquè ho hem d'anar provant i assajant i aprenent-ne, no? Però hem de començar. Doncs tot això també es renova ara, no? I aquesta ètica i aquesta acció no violenta també ens anirà dictant com dur-ho a terme. Etcètera, no només les ideologies, les religions, dogmes, tot això, diguéssim, cau i acabo dient que els reptes d'avui els hem de baixar també de l'abstracte en el concret. Cadascú som responsables del lloc on vivim. I això no té a veure amb on has nascut, ni amb la teva identitat, sinó, com diu una de les màximes més espirituals que hi ha, que és festa del color de la terra on siguis. Quan una vegada vaig tenir la sort de poder anar a Burkina Faso, a l'Àfrica, doncs mira, anava amb la llibreteta i jo intentava no parlar francès allà, perquè allà fan escoles el mateix programa i llibres que a París i que a França, allà. I la gent que és d'una altra cultura. La seva llengua s'està perdent pel francès. Tot el marc mental, cultural, tot estan entrant les noves religions, allà encara tenen la seva religió antiga, però estan entrant les altres. Doncs jo anava allà preguntant com ho deien amb la seva llengua, amb el morè, i quan els saludava i deia el seu... Escolta'm, se'ls il·luminava la cara i deien, però aquest no ens parla en francès, és un europeu. És a dir,
és independent d'on vinguis ni d'on hagis nascut ni quins cognoms tinguis, no? És estimar i comprometre't en allà on estiguis en cada moment de la vida i fes-te del color d'aquella terra, no? Doncs des d'aquest compromís en el lloc on estiguem i amb el món és on podem començar a canviar, a obrir aquestes escletxes d'esperança des d'aquesta connexió fonda amb aquestes eines per crear noves realitats i nous ordres socials, democràtics, ecològics, econòmics, no? Que són tan urgents de fer perquè si no cada cop estan portant més mal al món. I fixeu-vos, i m'agradaria acabar amb la pandèmia aquesta, no? Això es pot llegir de moltes maneres, però inclús de forma objectiva, de per si mateix, si això ve, sembla ser, d'una sèrie d'animals maltractats, o sigui, això ens està dient espècie humana, saps allò que si escups al cel et cau a la cara? O del tal faràs, tal trobaràs? És a dir, si nosaltres explotem de la manera que estem explotant el planeta, els recursos i les espècies, amuntegades amb sistemes d'engreix massificats, que estan immunodeprimits, agafen més malalties, els humans estan per allà. Sembla que aquest mercat d'animals de Wuhan és on va sortir el coronavirus. Això ens està avisant de dir, nois, prou, O comencem a revisar coses de debò, o ens ho anirem trobant i ho farem per força, no? Doncs bé, més val que mirem de fer-ho per les bones, que jo sóc dels que crec que no caldrà tocar fons, o no caldria tocar fons, per activar aquesta renaixença. Bueno, no us he deixat gaire estona, 5 o 10 minutets, per si voleu dir alguna cosa. No es legítima la violencia nunca, ni siquiera desde el punto de vista de la no violencia, para utilizar la legítima defensa. Bona pregunta. En Xirinacs el van posar a la presó a l'Ara de Gran per dir això i aplicar-ho amb algunes guerrilles peninsulars, amb una de bàsquet, concretament. El judici ens costa molt evitar-lo. Jo, per exemple, puc dir la meva opinió, la meva visió hauria de veure cada fet. Però, per exemple, Gandhi deia, m'estimo més un violent valent que un no violent covard. O el mateix Jesús de Natzaret es considerava, hi ha qui el considera, igual com Gandhi, transviolent, no era no violent, era transviolent, és a dir, més enllà de la violència i de la no violència. Per què? Perquè és el que dius tu, hi ha casos que l'impuls és el que és i tens les eines que tens, o si hi ha gent que està sent massacrada i oprimida i tal, i no han tingut el privilegi d'alguns com nosaltres, burgesos benestants del món ric, a accedir a una cosa que es diu no violència, què vols anar a jutjar? O tu mateix en un moment d'acció-reacció, o hi ha violències menors que eviten violències majors. Si tu un dia tens al davant un genocida que saps que si no el mates moriran milions de persones, tu tindràs la difícil decisió de saber què fas. Però qui et jutgi és que no estava en el teu lloc. Per tant, jo penso que ja t'he respost. Em sembla molt bé que ens tinguem d'anar preparant i pel canvi que últimament has comentat, el canvi de consciència, que tot s'acaba. Jo dic, avui dia es necessiten vots nous pel vi nou. Per tant, tot cau a trossos. Jo ho veig que tot cau a trossos. I vull dir, tenim de ser conscients de que algú nou
està naixent o ja neix dins nostre. Però sí que és important tenir l'esperança i la força per dir tirem endavant perquè val la pena viure esperançats malgrat tot el que ens està passant. I bueno, la teva xerrada de no violència jo crec que és un motiu d'esperança i de ser com molt conscients de quines són les nostres actituds vers les coses que ens van tocant cada dia. No és fàcil, perquè jo a nivells molt petits i com familiars, etc., de vegades em veig molt limitat i em veig com molt pobre. Però això no té de ser una dificultat per anar treballant aquesta actitud no violenta i aquesta actitud de dir tenim d'empènyer un món nou i en una societat nova que fins ara no. Fins al que hem arribat no és el correcte. Per tant, tenim d'espullar-nos de tantes coses, buidar-nos i començar de nou. Costa, però... Sí, i hem d'estar molt atents perquè, efectivament, en aquest punt del començar de nou no es fa sol. No, clar. I no n'hi ha prou, per exemple, amb anar a manifestacions i fins i tot no n'hi ha prou en que ens cultivem molt la nostra interioritat o que només meditem, per exemple, perquè hi ha coses del pla col·lectiu que les hem de generar i per sort hi ha gent que sap, per exemple, hi ha gent que sap com resoldre el tema econòmic d'una manera relativament fàcil, amb un canvi de moneda, que no sigui anònima, que no permeti la corrupció, l'evasió d'impostos, que hi hagi diner de sobres per tothom. Això se sap com fer-ho. Hi ha qui sap com evitar el col·lapse ecològic que estem creant. Hi ha les solucions. Però, si no creem aquests espais de decisió col·lectius de la força del poble, que és el nou gran repte per mi, i que també era el repte de la conclusió que va arribar Gandhi mesos abans que l'assassinessin. Ell va arribar a aquesta conclusió, va dir hem d'organitzar tota l'Índia perquè decideixi la gent el poble. Si no, hem aconseguit la independència política, deia, però estava molt disgustat, molt insatisfet, perquè diu, però no hem aconseguit la independència social ni econòmica de l'Índia. I estava disposat a organitzar aquests espais de trobada, etc. Si estem atents a tot això, quan allò que diuen, com ho deien, vetlleu perquè no sabeu quan vindrà la crida i el moment. Hem d'estar, ara també és un moment d'estar molt atents a treballar-nos aquesta interioritat, però estar atents a aquests canvis. Perquè és veritat que no són fàcils, però... És molt dur, és molt fort, jo personalment, però vetlleu. Vetlleu i com molt atents als aconteixements, als signes dels temps. Els aconteixements, perquè els aconteixements ens parlen. Si estem atents i tenim una mirada contemplativa de la situació. Però tot això necessita un treball interior i un treball també d'estar centrats. Molt bé. Gràcies, Lluís. Gràcies a vosaltres. Bueno, doncs ja acabem.